La Fira de Música de Cardedeu va ser inaugurada aquest divendres passat al Centre Cultural, amb Home, d'Esther Condal. Home és la casa, l'espai íntim que algun dia es va habitar, i també és el títol del nou i primer disc d'Esther Condal. Esther estava acompanyada d'un piano elèctric, d'un contrabaix, un saxo, una bateria, una guitarra i un vibràfon. Esther Condal és una mezzosoprano de Caldes de Montbui, que juntament amb els seus 6 Beautiful Boys varen tocar totes les cançons del seu últim disc i una última cançó per la gran aclamació del públic present a l'esdeveniment. Això sí, sempre al ritme de jazz.